L'objectiu de vindre a Arco, un museu com el de Vilafamés, és la seva visibilització. Per a nosaltres és important estar en un espai que concentra, vulguem o no, el moment de l'art contemporani en Espanya i més en una secció, en el pavelló 7, que és en la que estem, on mostrem obra i donem a conèixer el contingut del museu, que encara, al estar fora dels circuits tradicionals de l'art contemporani en Espanya, no és lo suficientment conegut. Al estar així al costat d'obres tan importants com les d'Iturralde, Canogar, Tàpies, Miró, en esta secció hi ha obres d'artistes molt consolidats i són artistes que també tenim representats a Vilafamés. Com el treball que es fa en el servei de restauració té que veure en l'atenció, prestar servei a totes les institucions públiques de la província, el treball que es fa conjuntament en el Museu d'Art Contemporani de Vilafamés és el més destacable. I l'estant mostra dues obres que s'han restaurat, que pertanyen a la col·lecció del MACBAC, i d'una manera didàctica mostren quina és la tasca del restaurador d'art contemporani en aquest sentit. I ahí tenim un problema molt important de neteja, d'un recobriment de protecció de l'obra de Manolo Boix, i el panell de l'esquerra mostra quina va ser la solució per tal de traure un vernís engroguit que li està afectant a nivell conceptual a l'obra. Aquest treball se va fer per petició de Manolo Boix i va consistir en retirar un vernís alquídic, i en l'obra d'Ugarte és una obra que està pensada per a ser exposada en l'interior i, donat que va estar molts anys fora en el jardí, presenta unes patologies d'alteració que van portar a la necessitat de realitzar també una intervenció de neteja, d'inhibició de la corrosió del metall, del ferro, i de reintegració cromàtica. Les dues intervencions se van fer de manera pautada i de manera consensuada en els artistes, donat que la propietat intel·lectual és algo que hem de tindre molt en compte a l'hora d'intervindre aquest tipus de peces. És això el que volem apropar al públic. Per Arco passa tot el món interessat en l'art contemporani en aquests moments. I, de fet, es possibilita entrar en contacte amb artistes que per la seva edat o per el seu lloc de residència tenen més difícil l'arrimar-se a Vilafamés i poder recordar els moments en els que ells van aportar l'obra al museu, poder recordar la història de l'art contemporani d'Espanya en els últims 50 anys, que al cap i a la fi està recollida en el Museu de Vilafamés.